Dijous 11 de març, a la sala d'actes del Castell, la Comissió Pallejà decideix va dur a terme el primer dels actes públics en el marc de l'organització de la consulta popular sobre la independència, que es farà a Pallejà el diumenge 25 d'abril. Es tractava d'una xerrada d'Alfons López Tena, exmembre del Consell General del Poder Judicial i president del Cercle d'Estudis Sobiranistes, per reflexionar a l'entorn de la pregunta per què un referèndum sobre la independència? Per què un referèndum sobre la independència? Doncs de la mateixa manera que s'han fet altres referèndums sobre l'Estatut, sobre la Constitució Europea, sobre la OTAN, sobre temes municipals, sobre la reforma de la Diagonal, o per què les eleccions? Perquè en una democràcia els que manen, els que decideixen és el poble, són els ciutadans. I per tant són els ciutadans els que tenim la capacitat d'organitzar-nos, d'organitzar un referèndum amb plenes garanties, en la qual tothom pugui votar lliurement si vol o no vol la independència de Catalunya, igual que va votar si volia o no volia l'Estatut o si volia o no volia la Constitució Europea, per democràcia, per civisme i per llibertats. López Tena va explicar àmpliament que un referèndum sobre aquest tema ha de ser una qüestió de normalitat en un país que es vulgui plenament democràtic i va voler fer èmfasi de que es tractava d'un procés totalment legal en el que tota la població s'hi ha de sentir partícip. No era vinculant d'altres referèndums, com el de la Constitució Europea, per exemple, o el de la OTAN. Això mai no ha estat una raó per no anar a votar. Perquè al capdavall, quan la gent es mobilitza i vota lliurement una opció, això s'imposa. S'imposa als poders públics, s'imposa als partits, s'imposa a les autoritats públiques, perquè en una democràcia qui mana és el poble. Aquesta xerrada va ser el primer dels actes públics organitzats per Pallejà Decideix de cara al 25 d'abril, data en què celebrarà la consulta a Pallejà, juntament amb més de 150 municipis de tot Catalunya. Ja fa setmanes que un grup de pallejanencs i pallejanenques treballen en l'organització de la consulta. Ja són més de 120 els voluntaris que s'han apuntat per col·laborar-hi. La plataforma es va crear fa cosa d'un mes, vam fer l'acte de presentació a tot el poble. De moment tenim més de 120 voluntaris ja adherits que s'estan mobilitzant ja en les diverses comissions. Hi ha la comissió de comunicació, la comissió de finançament, la comissió de logística i voluntariat. Des d'ara i fins al 25 d'abril es seguiran duent a terme diversos actes per donar a conèixer aquesta iniciativa a tot el poble, com un mercat de primavera el diumenge 21 de març, una xerrada amb l'escriptora Patricia Gabancho el divendres 26 de març, un acte infantil a Fontpineda el 10 d'abril o una botifarrada el 18 d'abril. Avui hem celebrat el primer acte que hem portat l'Alfons López Tena, que ens ha estat parlant de la importància de realitzar el referèndum. I tenim previst bastants altres actes de diferents tipus de conferències, d'actes més festius, un dinar popular, fins al dia 25, que és quan celebrarem el referèndum. Qui vulgui col·laborar en l'organització de la consulta pot assistir a la reunió de voluntaris que es farà dijous dia 18 de març a la sala d'actes del Castell.